Catalunya Caixa tancarà un total de 7 oficines a la comarca del Berguedà. En alguns casos desapareixerà l'única entitat bancària del poble. Els pobles que es quedaran sense oficina de Catalunya Caixa seran Borredà, Cercs, l'Ametlla de Merola, Olvan, Vallcebre, Sant Julià de Cerdanyola i Vilada. Diversos alcaldes, com el de Borredà, Joan Roma, han fet saber el seu malestar per aquesta decisió i anuncien que emprendran les gestions necessàries per evitar la pèrdua d'un servei considerat essencial. Per Roma no té cap explicació que una entitat financera acordi tancar l'oficina en un municipi de 600 habitants. A més, l'Ajuntament de Borredà des de fa anys té un únic compte precisament en aquesta entitat financera com exemple de fidelitat i recolzament a la seva gestió. Tots els moviments bancaris municipals, segons Roma, passen per aquesta oficina per un import superior al 500.000 d'euros. Ja fa 6 anys enrere, Vilada i Borredà van acceptar una reducció del servei de manera conjunta per tal que l'oficina fos més operativa i rendible. Per Roma, el moviment anual d'un poble viu i actiu no pot entendre una decisió com aquesta. Només decisions preses des d'un despatx a Barcelona o Madrid poden justificar una proposta com aquesta. En els mateixos arguments s'han expressat altres alcaldes de la comarca que estan a punt de perdre l'oficina. També diuen que la majoria de gent d'aquests pobles és gran i, per tant, tenen més dificultat a l'hora de poder desplaçar-se a d'altres municipis on poder trobar una entitat financera al seu servei. De les 13 oficines que tancarà Catalunya Caixa a les comarques d'interior, 7 es localitzen al Berguedà.